He estat buscant per internet, porto diversos des de l'estiu, buscant per internet escoles d'altres països, algunes, potser una o dos o tres, algunes ho comencen a fer aquí a Catalunya, a Espanya, però normalment he trobat informació d'escoles de fora que fan aquestes tècniques de relaxació, ligar i ioga, com fem a primer i segon, xicuna a tercer o meditació a quart, que només començar al matí i la tarda dedicant 5 minuts. I han vist els resultats de les notes, han pujat notes, han vist persones, nens i nenes més madures, més adultes, que són capaces d'expressar els seus sentiments, ja siguin d'alegria com d'enfado o ràbia, o de tristor, o d'eufòria, de molta excitació, de molt contents. O sigui, no són coses que jo practiqui amb vosaltres per passar l'estona, sinó perquè he vist estudis de persones que es dediquen a fer enquestes, a anar a les escoles, a mirar resultats, a anar a psicòlegs, preguntar hi ha hagut més casos de nens i nenes que van al psicòleg o menys en aquests llocs on es practiquen aquestes coses. I hi ha menys nens o nenes o adults que van o anem al psicòleg a través d'aquestes coses que es fan de relaxació i de connectar amb un mateix i de conèixer si està trist i poder-ho dir, de sentir que està content i poder-ho expressar sense que ningú li digui estàs trist, doncs vaya xorrada, estàs trist. No, estàs trist, doncs s'ha de respectar i se l'ha de cuidar. Que estàs alegre, en comptes de fer-li burla, doncs li preguntes per què estàs alegre, què t'ha passat? I tot això no és que m'ho inventi jo, sinó que hi ha persones que estudien aquestes coses i està demostrat que el nivell de coneixements i de tranquil·litat i de ser bona gent, amb un mateix i amb els altres, doncs és garantia, vol dir que sí que és veritat. Doncs avui, a casa meva, que és difícil fer silenci perquè tinc un gat i un gos, en un moment en què els dos estaven dormint, llavors he gravat jo la meva veu amb una, se li diu meditació, relaxació, digue-li com vulguis. Jo si hi ha algú que no vulgui fer-ho, l'àudio dura 7 minuts. Qui no vulgui fer, se'n va fora amb el llibre, s'està fora i quan acabi l'àudio li dic que hi torna a entrar. Els que us quedeu, intenteu fer-ho bé. No és allò d'anar mirant al costat, aviam què fa l'altre, és un moment per vosaltres. Jo també em poso a qualsevol lloc i tanco els ulls i no us miro. Si sento un follon, llavors sí que obro els ulls i aviam què està passant. Però com confio en vosaltres, jo tanco els ulls i escolto l'àudio, m'imagino, escolto el que sento per dins. Per tant, no em penso en pipar, perquè això no és per obligar, Si algú vol fer és perquè un ho vol provar. Si hi ha algú que diu, mira, Esther, a mi encara no estic preparat per fer aquest tipus d'activitats, prefereixo sortir fora i llegeixo. Endavant, no passa res. Però els que us quedeu, intenteu-ho fer bé, val? És com anar amb bici, al principi costa, però si fas pràctica, al final saps. Que quedi clar que no obligo. Que us anirà bé? Sí, us anirà bé. Obligo? No. M'enfado si algú diu amb valentia, Esther, jo no vull fer-ho. Cap problema. No li penso ni castigar, ni renyar, ni parlar, ni nota l'agenda, res. Estan fora per no molestar i quan acabem et truco i tornes a entrar. Val? Obro la porta. Per tant, si algú volgués marxar, tranquil·lament, no cal que em digui, agafa el llibre, surt a fora, tanca la porta per no molestar, s'asseu aquí al costat al passadís i ja està. I quan acabem, dic que hi torna a entrar. Val? Sobretot, no obligo. Obligar a fer això no serveix per res. Val? O sigui, sentireu mi voz. Ho ets projecte, no? No, perquè és àudio. Esteu preparats, doncs? Sentireu la campaneta, com sempre, i quan acabi, tornarà a sonar la campaneta. Seu bé a la cadira, amb l'esquena recta i ben recolzada al respatller. Adopta una postura correcta i còmoda. Posa els dos peus tocant bé al terra i separats més o menys a l'alçada de les espatlles.
El cap ha d'estar en línia recta amb l'esquena i mirant endavant i una mica cap a baix. Les espatlles han d'estar relaxades. Les mans les pots posar sobre les cuixes o agafades a la falda. Assegura't que estàs còmode per poder estar sense moure't uns minuts. Tanca els ulls. Ara fes entre 5 i 10 respiracions profundes sense fer soroll. L'aire entra lent pel nas i surt molt lentament per la boca fins a buidar els pulmons. No cal forçar, respira amb naturalitat. Nota com l'aire entra i surt tranquil·lament a cada respiració. Centra la teva atenció en la respiració. Inspira i expira. I concentra't en el moviment del teu nas. Mentre segueixes respirant al teu propi ritme, imagina que et trobes un camí enmig d'un bosc espès. Hi ha arbres de molta bellesa al teu voltant i camines pel camí fins al lloc des de què proveu un rumor d'aigua. Arribes a un rierol. T'apropes a ell i veus el teu reflex a l'aigua. De seguida perceps una altra presència al teu costat i et sents protegit. Aquesta altra presència, aquest reflex, s'uneix al teu. Aquesta alta presència pot ser la d'un vell savi, un animal o un ser imaginari que sents que és el teu aliat, algú que coneixes des de fa molt de temps, algú en qui pots confiar. El teu aliat t'indica que el segueixis per un petit pont que creua el rierol. Ho fas així i et trobes escalant un turó petit que condueix a una cova. El teu aliat entra a la cova, s'asseu i t'indica mitjançant gestos que l'imitis. Quan ho fas, el teu aliat comença a parlar-te de tu mateix. Si vols fer-li alguna pregunta en particular, fes-ho ara. Escolta atentament la resposta. El teu aliat diu que et pots tornar quan vulguis. Ell o ella sempre t'estarà esperant per ajudar-te amb el que necessitis. Li dones les gràcies. Tornes pel camí
creues el pont i de nou veus el teu reflex a l'aigua. Ara concentra't en la manera en què et sents mentre camines pel camí i surts del bosc. Ara pren consciència de que estàs assegut aquí. Tot el teu cos està relaxat. Sents una agradable sensació de pau i calma. Et sents bé, relaxat, respirant en silenci, sense fer res més. Queda't així un parell de minuts, sentint la música tranquil·lament. Ara lentament acabaràs aquesta sessió. Comptaré fins a 10. Compta amb mi i en veu alta a partir del número 6. I obre els ulls lentament quan arribem a 10. Et sents relaxat i alerta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Si en tens ganes, pots fer un badall o un petit estirament. Aquest és una mica llarguet, N'hem posat alguns curtets. Hi ha algú, la mà aixecada, que vulgui dir alguna cosa sobre el que ha escoltat, ha sentit? Si algú vol, Digues, Arnau. He sentit, quan has dit a l'àudio, he sentit il·lusió amb el que ha dit, amb el camí, els arbres i tot. T'has imaginat el camí i els arbres? Sí, m'ha sentit il·lusió. Il·lusió. I què era? Irene, digues. Quan has dit posa't així i posa't còmode, i al principi no estava molt còmode i després se m'ha anat relaxant i m'he quedat molt còmode. Hem d'agafar, si estem incòmodes, potser com tenim una taula podem posar els braços, o com ha dit la Irene, al principi no es sentia gaire còmode, però a mesura que anava escoltant s'ha relaxat. Algú ha pensat qui pot ser aquest vell, savi, amic imaginari que es reflecta o reflecteix en el riu? Qui és aquesta persona, animal o ésser imaginari? Joana? El meu avi. El teu avi? Teo? El meu avi. El teu avi, que sempre us aconsella o us aconsellava en el cas que estiguin morts? Sergi? El meu reflexe. El teu reflexe, tu mateix que et dones la confiança i la força? Martí? El meu pare. El teu pare? Arnau? El meu besavi. El teu besavi? Irene? El meu tiet. El teu tiet? Martín? La meva besàvia. La teva besàvia? Toni? La meva mare. La teva mare? Paula? La meva àvia. L'àvia? Álvaro? El meu pare. El pare? Gerard? La meva àvia. L'àvia? En Javi? La meva àvia. La teva àvia? Daniela? La meva mare. La teva mare? També com el Sergi pot ser un mateix. Hi ha una part de l'àudio que us diu: si teniu alguna pregunta a fer-li, feu-la i escolteu el que us diu. Jo m'he imaginat a mi mateixa i m'he fet una pregunta i m'he intentat respondre jo mateixa. I he trobat
una possible solució a la pregunta que m'he plantejat, que m'he formulat. Llavors tindré confiança en mi, posaré en pràctica aquesta resposta que jo mateixa m'he donat amb el botó de pausa i aviam. Si no, doncs una àvia, un avi, una mare, un pare, sí? Doncs ho he fet superbé. Reconec que és un àudio gran, n'hi ha que aquest durava 7 minuts, n'hi ha que duren 4 o 5. Ara farem una cosa. Com no podem anar a la vídeo perquè sí que anirem, però hem d'acabar els dibuixos o continuar sense entretenir-nos els dibuixos de crossport. Un moment. Llavors, de 2 en 2, us aniré cridant, us dono la targeta, la poseu dins del llibre, aneu sols perquè confio plenament en vosaltres, aneu els dos a deixar el llibre, amb la targeta dins, el deixeu i veniu amb el llibre nou. I aquí feu la fitxa i em doneu. Jo no tinc llibre. Els que no tenen llibre, doncs avui, com a cosa excepcional, comença a pintar. Comencem a pintar i us vaig cridant per anar a la vídeo tots sols. Com per veure-ho. Si no l'heu acabat, aprofiteu ara acabar-lo. Bueno, et queda molt? Doncs primer dibuix de crossport. Si us queda molt per acabar, primer dibuix. Si us queden 4 o 5 pàgines, podeu...